Estenc la mà i no hi ets, però el misteri d'aquesta teva absència se'm revela, més dòcilment i tot del que pensava. No tornaràs mai més, però en les coses i en mi mateix hi haurà deixat l'empremta de la vida que visc, no solitari, sinó amb el món i tu per companyia, ple de tu fins i tot quan no et recordo, i amb la mirada clara del que estimem, sense esperar cap llei de recompensa.